Cada cop fem el mateix, anem tirant les partitures i el següent cop que hem de tocar... Ah, jo ho tinc desendreçat, llavors, a mi em va caure, Ai, Déu meu, tot barrejat. No sé ni quina ve ara. Vale, aquesta. No la tinc. Tot desendreçat. Veniu, veniu, Emmanuel, sou l'esperança d'Israel, que en trist exili ací tot hora redempció de vos implora. Exulta, exulta, Israel, a tu vindrà l'Emmanuel. Exulta, exulta, oh Israel, a tu vindrà l'Emmanuel. Ens ajudeu, exulta, Israel. Exulta, exulta, oh Israel, a tu vindrà l'Emmanuel, a tu vindrà l'Emmanuel. Veniu esclat del nostre hivern, o saviesa de l'etern. Veniu a Déu i etern Senyor, que al Sinaí en l'antigor la llei del poble promulgàreu i en majestat us hi mostràreu. Exulta, exulta. Vinga, ens ajudeu? Exulta, exulta, oh Israel.
últim cop, junts. Doncs estem fent aquesta pregària d'Advent, el Nadalet, ja ens vau acollir l'any passat, ens ho vam passar molt bé i us agraïm que ens hagueu tornat a obrir la porta. Som, començant per la meva esquerra, mossèn Xema, Ué. Ah, no. A l'esquerra de la meva esquerra, el Jordi Macià, l'ex soltero de oro del grup, ara ja no. A la meva dreta, l'Aina, que l'any passat es va estrenar amb el clarinet i ara ja ho té controladíssim. A la dreta de la meva dreta, la Maria, a la veu, i quan estem amb l'escletxa també amb tecles i guitarra, el que sigui. A l'extrema dreta, perquè és la dreta de la meva dreta, la Cira, a la veu, extraordinària. Em deixo algú? No hi ha ningú més, ni aquí ni aquí. Ah, sí. El Rubén, que ens ajuda amb el muntatge també, un aplaudiment pel Rubén. El Feliu, que a mi m'agrada molt ensenyar què passa quan no hi ha el Feliu al grup. Tanca un moment els llums. Tanca un moment. Quan no hi ha el Feliu al grup, el que passa és... Això. Ni son ni llum. Un aplaudiment al Feliu. No em deixo ningú, no? Ah, és que és tan petitó i està tan amagat. A les percussions, amb un estat com de contenció extrema, perquè ell està acostumat a la bateria, amb plats i tot, i ara només té el cajón i una cortineta amb un estat de compressió. Eric Mas, a les percussions. I a la veu cantant, mossèn Jordi. Què li darem al noi de la mare? Què li darem que li sàpiga bo? Panses i figues i nous i olives. Panses i figues i mel i mató. Què li darem al fillet de Maria? Què li darem al xamós infantó? Li darem panses amb unes balances. Li darem figues amb un panador.
Aquesta cançó es titula El guiño de una estrella i si algú té memòria de fa un any també la vam cantar. És una cançó que em va encarregar una cosa molt curiosa, un mossèn que em coneixia i em va dir, bueno, em vaig confessar i em va dir, mira, com a penitència composa una cançó de lloança al Senyor. No, sisplau, no pots dir que faci un Pare Nostre. És molt més fàcil, eh? No, em posa una cançó. Bueno, em va durar molt aquesta penitència fins que vaig aconseguir. Llavors, doncs, espero que hagi funcionat la penitència i amb vosaltres, el guiño d'una estrella. Mentre sona la cançó, Maria i Mercè, que teniu el bou i la mula, si voleu els podeu anar posant aquí, que farem el pessebre. Quan vulgueu, durant tota la cançó. Un aplaudiment pel bou i la mula, no? Sabes que mis ruedas están agrietadas. Sabes incluso que mi caballo cojea y el sol me quema y la brisa no llega. Si es que el azar nos empujó a esta caravana donde nadie decidió subir o darle la espalda. Pero ya que aquí estamos, ¿por qué no disfrutarlo si buscas un sentido a la vida? Te das cuenta de que tu televisor no te da resolución. Dirige tu mirada hacia el cielo. El guiño de una estrella sabrás que Dios es tu consuelo. Sabes que mis... ¿Cómo anava la segona estrofa? Sabes Que mi corazón late asustado. Sabes incluso que a dar el gran salto a vivir aceptando que mi muerte se acerca y que incierto se hace andar. Teniendo esto claro, si sientes en mi caminar, aún no me he agarrado a tu tierna mano. Mi timor olvidado si buscas un sentido a la vida. Te das cuenta de que tu televisor no te da solución. Dirige tu mirada hacia el cielo. El guiño de una estrella sabrás que Dios es tu consuelo. Pa, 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 para, pa, I ara no sé qui tenia el pastoret. Ara podria La apostar mula s'ha quedat sense el bou. pastoret y falta el bou. ¿Quién tiene el buey? ¿Quién era? ¿Seguro que era una Mari Carmen? Tenemos allá Era Maria todo i un Mercè, banco entero però de no Mari recordo Carmen. qui la tenia Ken. Vinga, poses aquí el pastoret. Sí, falta una Maria. El bou. Ara, molt bé. El bou, ara ve el bou, molt bé. La mula pobreta Perfecte. estava trista.
Aquesta cançó canta uns diferents Nadals que poden succeir a tot arreu del món. Segurament el nostre Nadal serà el que serà, però tants Nadals són molt diferents i no tenen una vida digna. Em van passar un d'aquestes fotos pel WhatsApp que sortia un net que pregunta al seu avi: «Abuelo, ¿cuándo será Nochebuena?» Li respon: «Niño, cuando nadie se acueste sin haber cenado, entonces será Nochebuena». Jo sóc el petit bailet, no sols petit, també eixerit. Sóc de la franja de Gaza i entre runes jugo a fer el soldat. Du buidar la carmanyola, fent la cua on me l'ompliran. Després l'haig de repartir entre 13, però avui sents bombes perquè és Nadal. Xarrampim, xarrampim, xarrampia, xarrampim, xarrampim, xarrampió, xarrampim que m'agafa l'al·lèrgia si de lluny mires tot això. Xarrampim, xarrampim, xarrampia, xarrampim, xarrampim, xarrampió, xarrampim, les targetes no ens salven, sols l'amor que donem tu i jo. Jo sóc el petit bailet, a les butxaques pols de desert. Aquest vespre m'espera embarcar per fer un joc de nit al mar. Jo sóc el petit bailet, de les faveles vull ser el rei. Armats al carrer amb la colla, cot i amagar, juguem a esquivant trets. Xarrampim, xarrampim, xarrampia, xarrampim, xarrampim, xarrampió, xarrampim que m'agafa l'al·lèrgia si de lluny mires tot això. Xarrampim, xarrampim, xarrampia, xarrampim, xarrampim, xarrampió, xarrampim, les targetes no ens salven, sols l'amor que donem tu i jo. A la guitarra, mossèn Xema. Jo sóc el petit bailet, fill de pares occidentals. M'espera una llau de joguines amb les que hauré de jugar sol. Sovint miro per la finestra quan em canso de jugar a la Play. Penso si en algun racó del món hi ha algun altre bailet com jo. Xarrampim, xarrampim, xarrampia, xarrampim, xarrampim, xarrampió, xarrampim, caminant no ens salven, sols l'amor que donem tu i jo. Xarrampim, xarrampim, xarrampia, xarrampim, xarrampim, xarrampió, xarrampim que Josep i Maria tenen un petit pinyó. Xarrampim que Josep i Maria tenen un petit pinyó. Mireu, en aquesta espècie de catequesis amb cançons que fem de l'Advent, aquest moment és el moment d'anar cap a Betlem. I és un moment que el farem rondinant però contents amb una cançó ben tradicional i popular nostra com és el Rabadà. Oi que tenim una rabadana que ens anirà xivant? I l'Aina crida les figures del Betlem. Sí, toquen els Reis, Mari Carmen, Paquita i Lisa, Carla, Michelle i Juliana. Ole! Quants reis porta? 6. Tenen noms compostos. Mari Carmen... Aplaudiment a reines de l'Explorar. Els regals els podeu deixar aquí a la furgoneta, eh? Els reis aquí, els regals a la furgoneta. Ole, guapes, molt bé, perfecte. No teniu carmelos? Però que no porten carmelos els reis, també. Els regalitos els podeu deixar a la furgoneta. Molt bé. Ojo l'escala, eh? L'any passat vam presentar l'Aina, que estava molt espantada, que era el primer cop que recuperava el clarinet després de molt de temps. Ara ja, després d'un any d'experimentació, ja no et presentem, ja tu camines sola, vinga, ala.
Ale, ale. Me'n vull anar, a Betlem me'n vull anar. Ara serà vull esmorzar. Vols venir torrabada? Vull esmorzar. A Betlem esmorzarem, a Betlem esmorzarem. I a Jesús adorarem, I amb neu hi i a anem. Jesús adorarem. I amb neu hi anem? Per la neu cal caminar, per la neu cal caminar. La calor ja la fondrà, Oi, la que la fa. calor Oi, la que fa. ja la fondrà. Oi, la que fa. No ho sento. Ara la propera serà no ho faré pas. No ho faré pas. Tu les teies portaràs, tu les teies portaràs, i el camí il·luminaràs, i el camí il·luminaràs. No ho faré pas. Que no saps que aquesta nit, que no saps que aquesta Qui nit t'ho ha dit? ha nascut Déu infinit, ha nascut Déu infinit. Qui t'ho ha dit? Doncs un àngel que volant, doncs un àngel que volant, ho ha penjat a l'Instagram, ho ha penjat a l'Instagram. A l'Instagram. Vaja, prou, saps el que et dic? Vaja, prou, saps el que et dic? Que no em donis Ara més tots, fatiga, jo que rai no ja em estic. donis Jo rai més ja fatiga. estic. Jo rai ja estic. Doncs avant i no badem, doncs avant i no badem, que ja és Ara hora tots que cap a batlem, Betlem. que ja és hora que marxem. Cap a Betlem. L'Aina aguanta més ràpid, va. Molt bé, un aplaudiment fort per l'Aina. Amb por eres molt maca, però valenta moles més, eh? Molt bé. Aquesta cançó no va ser una penitència. No totes ho poden ser. Potser perquè ho escolti. És un conte musicat. El conte parla que hi havia dos amics que estaven a prop del mar. Va haver una gran tempesta i va acabar la platja, quan va acabar la tempesta, plena d'estrelles de mar a fora de l'aigua. I quan un dels dos ho va veure, va anar corrents cap a la platja, va sortir, i l'altre va dir, però on vas, on vas? I va començar, aquell que havia començat a córrer, posar les estrelles de mar doncs, amb el jersei, les anava agafant una a una, i ell deia, però què estàs fent? Diu, corre, ajuda'm, que no veus que s'estan ofegant? Les hem de tornar a l'aigua. I va començar a riure i va dir, però que no veus que és impossible? No podrem tornar-les totes, n'hi ha moltes. Diu, totes no, però aquestes sí. Aquest cant, aquest conte, és un crit, no?, en favor de que potser tot el món no el podem canviar, però sí que pots canviar el petit món de la persona que tens al costat, o allò de dir, mira, m'ha canviat el dia, no? Dir un gràcies, apropar-nos, preguntar com estàs, tan senzill com això i tan complicat a la vegada. Doncs un aplaudiment, jo ara faria abans de la cançó, per totes les persones que no tenen por de fer petits gestos, petits miracles cada dia. Un aplaudiment per tots vosaltres.
S'avisa, pessebre. En aquesta cançó, l'Àngel, Mari Carme, quan vulguis durant la cançó ara, endavant. Que no ens caigui. ¿Y han salido todas las Mari Carmens? Esta parroquia se tendría que decir la parroquia del Carmen, saps? Moltes Mari Carmens per metre quadrat. Un aplauso a la Mari Carmen. Posa'l per aquí. Ajuda. L'Aina t'ajuda, cap problema. Oh, Carmelus, molt bé, molt bé. Molt bé, això és el que haurien de fer els Reis. Un aplaudiment a aquest àngel. Molt bé. Ara, Carmelet, cap aquí. Vinga, reparteix. Panellets no. Seguim. Una tempesta enmig del mar va sorprendre aquells infants. A correcuita van cercar un aixopluc on esperar. Sembla que mai n'ha surt el sol. La mar en calma s'ha quedat. Veiem que un nas té un gran surt quan veu la platja amb els seus ulls. Un munt d'estrelles de mar les ones han arrossegat. Sense aigua no sobreviuran, ajudem-les a retornar. Cada gest és important, cada mà pot provocar mil miracles cada dia. Esperes per començar. Torna a la platja decidit i el jersei com un cangur va recollir-les tot seguit. L'Ester segueix el seu amic. Jonas, què fas? T'has tornat boig? És impossible que tu sol al mar les puguis retornar. Un munt d'estrelles de mar les ones han arrossegat. Sense aigua no sobreviuran, ajudem-les a retornar. Cada gest és important, cada mà pot provocar mil miracles cada dia. Esperes per començar. Mil miracles cada dia. Esperes per començar. Potser sí tens raó. Totes les estrelles potser no, però aquestes que he collit demanen al mar que t'ho dic jo. I si en comptes de mirar tu em volguessis ajudar, l'alegria que en trauràs no la pots imaginar. Un munt d'estrelles de mar les ones han arrossegat. Sense aigua no sobreviuran, ajudem-les a retornar. Cada gest és important, cada mà pot provocar mil miracles cada dia. Què esperes per començar? Mil miracles cada dia. Què esperes per començar?
Moltes thank yous. Quan érem joves vam pensar que el Nadal que ens venia a la tele i que ens venien els mitjans de comunicació, perquè jo quan era jove no hi havia internet. No existia abans. Bueno, als 80 encara era bastant secreto militar, encara no. A les cases no teníem internet, era com ciència-ficció encara. I llavors vam pensar que havíem de reivindicar el Nadal de veritat, que és que ve Jesús. I vam fer aquesta cançó amb tota la il·lusió que mantenim. Ara, si Feli, quan vulguis a Sant Josep ja pots venir cap al pessebre. És molt senzill això. Mig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. Doncs vet aquí el que va passar a les afores de la ciutat. Una família d'immigrants que estaven fora estan de part dels qui no tenen, estan de part dels qui necessiten, estan de part dels qui no poden, estan de part dels ningú. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. I allà en un barri de barraques, al costat de Can Puiggener, enmig de la desesperança, la nova vida començar. I amb els calés no volem sentir mai, és més senzill comprar que pensar que per un nen que és nen i Déu, la vida de tots pot canviar. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. A veure, vosaltres, enmig de ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. Eye of the time. Replegats que pasturaven per allà, la guitarreta van agafar i una rumbeta li van cantar al nen que corri el vi l'alegria. Avui farem festa major, que a la botiga hi ve el consum, però a casa meva hi ve Jesús. Enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. A veure, vosaltres, enmig de ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. Ara que parlen de divisió, del yin al yang, de tot això, de cases buides, de cases sense gent i gent sense cases, de joves que no es volen casar, de parelles que no volen tenir fills perquè costa diners, de gent que no té oportunitat de jugar la partida i tenir dret a guanyar, enmig de guerres, enmig de preus, enmig de factures, les parròquies sense calefacció com tantes cases. Jesús torna a néixer en el teu pessebre. Jesús espera en el teu cor no trobar la porqueria que va trobar en aquella estable. Jo somio per tu que aquest any, quan
s'acabi aquest temps d'Advent i et vingui el teu Nadal, Jesús digui, en el teu cor estic més bé que en aquell estable ple de mosques, que la mama m'estimava molt, el papa molt bé, la família super, però el lloc era bastant... Quan Jesús vingui al teu cor aquest Nadal, que trobi amb tu un estable bonic i arregladet, millor com una sala de parts higiènica i neta, ¿vale? Com un sagrari bonic on pugui venir. No tingueu por a deixar que Jesús curi les nostres ferides, que el Nadal realment sigui una experiència de lliberació personal. Tenim dret a ser cristians, no ens ho pot prohibir ningú. Ni que ens diguin que és una patranya, ni que ens diguin que ens hem de consolar a gastar el màxim que puguem. Però si tens amics teus que se'ls hi cau les factures a sobre, no compris tantes coses i pagar-li la factura al veí, que el faràs més feliç i podràs anar a menjar un dia gratis i sortirà més a compte, el tindràs més content. És millor tenir un amic que una cosa que caduca. I si en lloc de comprar-te un regal t'abraço i et faig un petó i et dic que t'estimo molt i que amb tu puc ser millor, enmig de fum, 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 ho comprem tot, tot, tot i no pensem res, res, res del que està passant. Vosaltres, enmig de fum. Enmig. Perquè el dia 25 de desembre celebrem l'aniversari de... Però avui, 4 de desembre, celebrem l'aniversari del... Jordi 3. Moltes gràcies. 42. Moltes gràcies. Gràcies. Felicitaré la meva mare i el meu pare de part vostra, que són els culpables, junt amb la gràcia de Déu. Que veia gràcia que té, Bueno, en fi, tornem a lo que anàvem, que em poso nerviós. Davant de l'experiència de mal i d'injustícia i de porqueria, de brutalitat, els ulls de Déu hi saben veure bellesa. Aquesta setmana i la setmana anterior i l'altra va apareixent gent a la parròquia que ens fan sentir molt impotents i molt limitats. Una família amb 3 fills que si teníem casa, doncs no tenim casa, ens sap molt greu. I veus que marxen pel carrer amb les bosses. És terrible. I unes noies que han vingut d'un país llatinoamericà i unes altres, i unes altres, i unes altres. I amb una noia que vam acollir a la comunitat ara fa 2 o 3 setmanes, que diu que arriba i les primeres feines que li donen li demanen fer coses que no són dignes i que ella no volia fer. No? I ens omplim la boca dels drets de les senyores i de moltes coses d'aquestes, i després la gent és molt bèstia i maltracta molt. Enmig d'aquesta porqueria, qui pot veure bellesa? Doncs jo veig una persona amb ganes de guanyar-se un futur, una persona que diu que sacrifica ella per salvar la seva família. I no m'importa què passi amb el meu futur, jo només vull ajudar la meva família a prosperar, i quan la meva família hagi prosperat, a mi em poden llançar a la paperera. No penso ni tornar al meu país. I escoltes i penses, enmig d'això què hi ha de bellesa? Hi ha de bellesa una persona que busca justícia, que busca viure lliure,
que està disposada com Jesús a donar la vida. I donar la vida és bèstia, és molt bèstia. Tot comença per això en un pessebre, la tendresa d'un infant. Aquesta cançó s'atura el temps, vol fer la foto de Betlem al moment històric en què ve Jesús. Si vas ara a Betlem, a Terra Santa, et trobes una porta petitona i has d'entrar per una porta que t'has d'ajupir. I quan entres a dins veus una estrelleta, veus l'estel de Betlem allà, que van assenyalar els reis, no veus un dibuix d'un estel i diu, aquí va néixer Jesús. I fa molta impressió, com enmig de tots els lius militars a l'entrada que et controlen i tot, entres allà a la basílica i es respira encara com una pau, se sent com una olor de flors. És una cosa molt especial. Aquesta cançó canta aquest moment de Betlem. I ara pots cridar... Cridem a la Mare de Déu, Gabrieli. Gabrieli, portes la Mare de Déu. Molt bé, un aplaudiment. És la Mare de Déu de Aparecida. Veig que espera el temps, m'explica que està cansat. Només intento donar-li paraules d'ànim que no s'aturi pas. Quan el temps s'atura, sento el món que plora. Quan el temps s'atura, sento el món que plora. Fem lloc al nostre pessebre interior i prenem l'exemple de la tendresa i de veure bellesa enmig del sofriment, d'inundar amb amor el dolor, l'exemple de l'amor brutal, espectacular de Maria. Avui Betlem està envoltat d'una muralla de ciment i d'armes i de lluita i de por. Al pessebre Jesús plora i la carona Maria tendrament. Quan el temps s'atura, sento el món que plora. Quan el temps s'atura, sento el món que plora. Quan s'atura el temps, quan s'atura el temps, quan s'atura el temps, quan s'atura el temps. Doncs ara toca una cançó que... Espera. A tu no t'han fet passar vergonya, no? No, bueno, no cal. Amb l'Aina vam... Quedeu salvades per la campana, tira, callo. Vale. Doncs ara toca una cançó que es diu El millor regal i també hem de convidar el que tingui el nen Jesús, que és l'última figura, que es diu... Qui té el nen Jesús? Aquí, Maria. La Maria té el nen Jesús. Gràcies, Maria. Maria, tu ets com el nen Jesús, t'hem vist créixer aquí. T'hem anat veient. Però que trigui la creu, que trigui la creu. Tu estigues en els 33 anys de la vida tranquil·la.
Tanqueu els ulls, quan vinguin els llums ja us despertareu. Tanqueu els ulls, escolteu bé, que això és preciós. Un altre cop Nadal, el cor és ple d'espelmes, els carrers parlen amb llums de neó, però sense lletres. Aviat es fa de nit, el cor es fa més tendre, la gent gasta diners i un cop a l'any en val la pena. Però aquest any una nova llavor està creixent al teu ventre. Però aquest any un nou infant al món puja al nostre pessebre. No prometo diners, tampoc or ni riqueses, tan sols el que Jesús em va ensenyar quan jo vaig néixer, que és més gran compartir i estimar, encara que no sigui nada, que l'amor és el millor regal dels tresors de la terra, que no hi ha al món més regal que puguem abraçar. Un petó d'un infant, un instrument de Déu, que neix en aquest Nadal, que no hi ha al món més regal que puguem abraçar. Testimoni de Déu, esbornar de Jesús, el nostre millor regal per aquest Nadal. Amazing grace, how sweet the sound that sang, that sang, that sang. Déu te guard, plena de gràcia del Senyor. Ell és amb tu. No tinguis por. Com podrà ser això? L'Esperit Sant vindrà. Soc la serventa del Senyor. I l'àngel es va retirar. Que no hi ha al món més regal que puguem abraçar. Un petó d'un infant, un instrument de Déu, que neix en aquest Nadal, que no hi ha al món més regal que puguem abraçar. Testimoni de Déu, l'espurna de Jesús, el nostre millor regal per aquest Nadal, que no hi ha al món més regal que puguem abraçar. Per tot un infant, un instrument de Déu, que neix en aquest Nadal, que no hi ha al món més regal que puguem abraçar. Testimoni de Déu, l'espurna de Jesús, el nostre millor regal per aquest Sabeu que nosaltres intentem ser com molt delicats amb l'horari per respecte a que som catalans i som quadriculats i ho intentem complir una mica, perquè a vegades hi ha alguns de vosaltres que després dels concerts, com teniu una vida social molt rica, doncs igual teniu alguna reunió amb l'ambaixada de no sé qui, un arròs, saps, un sopar de gala amb no sé quantos, i tampoc us volem fer anar malament. Per tant, ja estem allò a punt d'acomiadar-nos. I mossèn Xema ens ha portat una cançó de quan érem joves, que un dia la vam assajar, oi, Aina? Que un dia es va assajar això, fa no sé quan. I per tant, doncs, la colem ara com a penúltima, val? Molt xula, Superxula, val la pena, No ho dic allò en plan... No. Ole. És com allò, aquell convidat que no has convidat i que dona a la recepció, saps? Pues és aquest, el convidat guapo, aquesta cançó preciosa. El que porta vi i cava. El que porta vi i cava, sí. És el típic garrepa que no havia de portar res i ve tot carregat. Dius, ostres, quina il·lusió, tu. Vale, doncs això. Si perdem el bon humor sabeu què ens queda, no?
El mal humor. Per tant, no perdem el bon humor, ni que no sigui molt currat. Doncs es diu Més enllà aquesta cançó i és una invitació a mirar més enllà del que hi tens als dits, en el sentit que els dits sovint hi tenim una pantalla, no sé si tothom, però moltes vegades moltes persones tenim, jo també, una pantalla, i llavors doncs una invitació a mirar més enllà d'aquesta pantalla. El que hi ha dins la pantalla és real, però el que hi ha fora també. Una invitació que no ens hi quedem massa enganxats. Miro enrere i només veig un llarg camí, una lluita sense treva de l'infern al paradís, però avui al meu voltant només cors tancats de tot l'amor antipòsit de la brossa. Sents pietat. Miro jo al meu davant i tot és foscor. Els qui van davant m'ensenyen a usar i llançar-ho tot. No tinc temps per escoltar-te, guaita, què fan ara? Mira sempre per tu i els altres ja s'ho faran. Doncs ara sí que ens acomiadem. Som Escletxa, ens podeu buscar a les xarxes. Escletxa.cat a Instagram. Per Instagram i aquestes coses. A YouTube també. A YouTube també. I la pregària, l'espectacle que portem avui és Nadalet i estem molt contents d'haver-vos acompanyat. Comencem del revés amb Eric Mas a la percussió.
El Feliu a la llum i el so, amb l'ajut extraordinari d'en Rubén, que no el veig, però sé que està per aquí. Càmera, potser. Vale, he vist, ara sí, sí. Perfecte, t'estic mirant amb el mòbil. I llavors, a la dreta de la meva dreta, la Cira. Adéu. A la dreta de la meva dreta, la Maria, cantant també. A la meva dreta, l'Aina, clarinet i veu. A la meva esquerra, guitarra i veu, mossèn Xema. I a l'extrema esquerra, l'esquerra de la meva esquerra, veus, la Cira està a l'extrema dreta i tu estàs a l'extrema esquerra. Però si es mira per allà és que està al revés, no passa res. Jo estic al centre, sempre. A l'extrem centre. Està a l'extrem centre. A l'extrem centre. Vale, doncs, a la meva esquerra, a l'esquerra de la meva esquerra, en Jordi Macià, al contrabaix i veu. I a la veu, mossèn Jordi 3. A l'extrem centre, amb 42 amb alegria. I ens acomiadem amb aquest cant que és per ajudar-nos a acabar una mica com hem començat, no? En el nostre pessebre interior, que tinguem els ulls fixes en Maria, que és el gran testimoni. Sí, però aquí em sembla que ho fèiem del revés, però perquè a la comunitat de Tugores sí, o sigui, farem la col·lecta però els direm amb ells. Perquè estan tots molt prims, fa com llàstima, pobret. Són molt macos, resen molt. I estimeu la parròquia, el barri, i sou molt bona gent i un testimoni de vocació religiosa estupendo, però feu llàstimeta. Jo estic més maco, saps? Llavors avui farem la col·lecta, però jo crec que avui els hi podríem deixar per ells. Ja ho recuperarem, no patiu. Avui farem la col·lecta, com sempre passem el gorro a l'acabar la pregària, així l'ofrenda que diuen els meus amics gitanos evangèlics, a l'ofrenda, passarem l'ofrenda, però la deixarem per aquí, per dir, segur que anirà bé, no passa res. Vale. Doncs, però la passarem, o sigui, afluixeu la mosca que recollirem, a l'acabar passant gorrito. Doncs, bueno, acabem sense oblidar-nos que estem encara en aquest món i hem de menjar cada dia, hi ha gastos, factura, llum i tot, amb els ulls fixes al cel, amb la figura estupenda de Maria. Un aplaudiment per la Mare de Déu, guapa. Dins del seu ventre t'anaves fent el seu rostre de mare, els llavis que han dit que sí, els ulls que ploraran per tot el mal del món quan l'amor és absent, 7 espases i una creu. Dins del seu ventre t'anaves fent el seu rostre de mare, els llavis que han dit que sí, els ulls que ploraran per tot el mal del món quan l'amor és absent, 7 espases i una creu. En el silenci de la nit es desllana una pregària, roser de llum en un món sense esperança, el clam d'un fill que s'adreça al pare, el clam d'un poble a la seva mare. Mama! Invoqueu a la Mare de Déu, no tingueu vergonya. Mama, mama! Porta'ns pau, porta'ns pau, cura'ns les ferides, acosta'ns al teu fill tan maco. La força del teu sí ha fet trontollar la història, el teu fill a la creu et va fer nostra mare. Ajuda que el nostre sí també sigui amb força. En un món fosc on l'amor és absent, on hi ha guerra i dolor, quan l'amor és absent. En el silenci de la nit es
es desgrana una pregària, un roser de llum en un món sense esperança, el clam d'un fill que s'adreça al pare, el clam d'un poble, la seva mare. Escolteu, s'acosta ja el temps de saber tots la veritat, temps d'aquell lleó no atrapi la llei, de fer retir les armes amb amor i collir-ne tots les roses. La pau serà nostra estàndard, no en dubteu pas, ja arriba. Escolteu, s'acosta ja el temps de que l'ossa jugui amb la vaca, que el nen posi la mà sobre el peu de l'escurçó, que el lleó es faci vegetarià i mengi farratge, que forgem velles de les nostres espases i collir-ne tots les roses. La pau serà nostre estàndard, no en dubteu pas, ja arriba. Escolteu, s'acosta ja el temps de saber tots la veritat, temps de que el lleó no ataqui la llei i rendir les armes a l'amor i collir-ne tots les roses. Mama, vull pau. Mama, vull pau. Algú ha pensat com serà la fi del món? Sabeu, seguiu la musiqueta, sabeu com serà la fi del món? No tinc ni idea, però quan vingui la fi del món, quan tot rebenti, sabeu qui serà la dona que jo admiraré i si estic al cel m'hi agenollaré? Aquella iaia que posarà l'espalmet a la finestra i començarà a passar el rosari i que vingui el que vulgui perquè sap que està amb Déu. Aquest és l'heroi que tenim a l'Església. Les iaies que resen són el gran braç de la presència de Déu al nostre món. La gent que resa, que estima, que confia. Bueno, però si cantem tots, eh?
més gran mentida. Ja en respon el majoral amb gran cabal, jo faré 10.000 camades amb un salt tot esplegat. Fum, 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 i Déu nos doni santes festes. Déu ens doni santes festes. Faci fred, faci calor, serà el millor que Jesús ens vulgui de la glòria. Fum, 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 la Virgen se está peinando entre cortina y cortina. Sus cabellos son de oro y el peine de plata fina. Pero mira cómo beben los peces en el río, pero mira cómo beben por ver a Dios nacido. Beben y vuelven a beber los peces en el río por ver a Dios nacer. Al 25 de desembre, pum, pum, s'acabó! Moltes gràcies. I moltes felicitats.